Hola, aquest divendres ens està arribant un sistema frontal que portarà també pluges al llarg d'aquesta tarda i ja comencem a notar l'arribada d'aquests canvis en el temps, ja que aquest matí ens hem llevat amb molts núvols prims, esteles de condensació que indiquen que alguns canvis estan arribant. També ens hem trobat amb nombroses boires, per exemple, a la zona de Montserrat, boires a la part més baixa de les valls del Baix Llobregat i, en canvi, també veiem aquest cel amb aquests núvols prims i també núvols baixos cap a la zona de la costa, especialment la costa central. El Meteosat també mostra com els núvols baixos estaven presents cap a la costa de Tarragona i aquí tenim el front que ens està arribant, que portarà el cel cada cop més ennuvolat al llarg d'aquesta tarda i, per tant, esperem ja una tarda amb aquests núvols que van d'oest cap a est i deixaran el cel bastant ennuvolat i, a més, al llarg de la tarda pot començar a precipitar a zones de l'oest de Catalunya, tot i que sembla que les pluges més importants de cara al vespre es concentraran especialment cap al quadrant nord-occidental, aquí amb tempestes fins i tot i que poden ser fortes. A més, de cara al vespre nit no descartem que també pugui arribar a precipitar de forma més dispersa a la resta del territori i parlem d'un avís d'intensitat de pluja a partir d'aquesta tarda. En aquest sector de l'oest de Catalunya es podrien donar pluges fortes que superen els 20 litres en 30 minuts i encara aquesta situació de pluges fortes es mantindrà al llarg d'aquesta matinada i encara durant les primeres hores d'aquest dissabte parlaríem d'algunes restes de pluges en aquest sector, però vegin com trobarem un matí de dissabte amb moltes més clarianes, amb restes de núvols i de nou a la tarda podrien formar-se més nuvolades cap al Pirineu i també cap a les comarques del nord-est, on també podria caure algun ruixat durant el centre de la jornada. Tot i això, esperem un dissabte una miqueta més estable i amb unes temperatures que seran semblants a les d'aquest divendres, per tant, encara aquest ambient càlid amb valors que poden estar fregant els 30 graus als punts més càlids. Encara matem per les primeres hores d'aquest dissabte l'avís d'intensitat de pluja al quadrant nord-occidental, amb aquestes pluges que encara aquesta matinada podrien superar els 20 litres en mitja hora, i diumenge tindrem una nova tongada de pluges. Al matí especialment poden ser més generals i a la tarda més concentrades cap al Pirineu i amb temperatures que també baixaran. De moment és tot des d'aquí el Servei Meteorològic de Catalunya.